El castell de Novelda, també conegut com el de la Mola, constitueix un dels testimonis més vistosos i més originals en l'aspecte constructiu de tots els que componen la ruta dels castells del Vinalopó. Presa als musulmans en 1252, va quedar adscrita al terme d'Alacant, vila llavors pertanyent al regne de Múrcia d'acord amb el que disposava el Tractat d'Almirra entre Castella i Aragó. La cessió d'estos territoris al regne de València va suposar per a Novelda el començament d'un complicat periple quant a la propietat de la vila i el seu castell. La fortalesa consta d'un recinte murallat delimitat per 8 cubs quadrangulars, dels quals, a hores d'ara, només es conserven 4. Ja en el seu perímetre, que dibuixa una planta irregular de 5 costats, destaca una torre menor actualment esmotxada. La seva torre, de base triangular, construïda en etapa cristiana, és única en tot l'àmbit peninsular. L'ocupació de maçoneria i carreu en els flancs, junt amb els seus 17 metres d'alçària, la converteixen en una privilegiada talalla sobre la vall mitjana del Vinalopó, a la qual pareix vigilar sense parar des de fa un bon nombre de segles. Novelda, que va veure néixer Jorge Juan en 1713, emprendria al llarg del segle XIX un procés de creixement econòmic i demogràfic sustentat en la producció i comercialització d'espècies i, posteriorment, en la indústria d'extracció de marbre. Tot això es veuria reflectit en l'ampli repertori d'edificis modernistes. Així, en la visita a la ciutat, destaca la Casa Museu Modernista, el Centre Cultural Gómez Tortosa i el Casino Novelder. Per la seva banda, el Santuari de Santa Maria Magdalena, de l'arquitecte José Sala, segueix els paràmetres donats per Gaudí en la Sagrada Família barcelonina. Santa Maria Magdalena, dedicat a la patrona de la ciutat, s'alça junt amb el castell de la Mola.